Autocorp, la línia de transport que uneix La Palma amb Barcelona i altres poblacions properes, a partir del dimarts 10 de juny oferirà un servei ampliat entre Corbera i Barcelona. L'actual 518 passarà a anomenar-se E8 i s'integra dins de la xarxa express.cat de la Generalitat de Catalunya. Una xarxa d'autobusos d'altes prestacions que inclou les línies d'autobusos interurbans amb més demanda de cada demarcació. La xarxa express.cat constarà de 40 línies que representen el 40% de la demanda. Això suposarà noves expedicions, especialment en hora punta, i el doble d'expedicions directes a Barcelona, sense fer parada a Molins de Rei. L'objectiu d'aquests canvis és satisfer la demanda existent bàsicament en hora punta. El que teníem fins a la data són problemes de capacitat a les hores punta, a la línia entre Corbera, La Palma i Barcelona, on en determinades expedicions circulaven els autobusos amb viatgers de peu, especialment els de Ciutadans de La Palma, perquè són els últims que pugen i lamentablement doncs, són els que els hi tocaven a la peu. I el que esperem resoldre amb tots aquests canvis principalment és això, és a dir, que la gent, els usuaris, puguin anar tots asseguts. Això nosaltres ho sabem estadísticament perquè controlem els viatgers que pugen en cada expedició i ho sabem perquè ens ho reforcen les reclamacions que ens arriben dels usuaris que han de viatjar de peu. Un cop tenim aquesta informació, nosaltres la posem en coneixement de la Generalitat. Llavors s'inicia un expedient de resolució d'aquesta problemàtica que ha finalitzat amb aquests canvis. A efectes pràctics, aquests canvis no influiran perquè la línia és la mateixa, el recorregut de l'E8 és el mateix. Sí, el que és el servei, diguem-ne que continua sent el mateix per l'usuari. Només ha d'aprendre que la seva línia, que es deia 518, ara es dirà E8 i que els cotxes tenen una imatge exterior diferent que ja s'ha començat a veure, que és la cotxes blancs i verds. Són vehicles que tenen una nova imatge exterior, són vehicles que incorporen wifi gratuït, són vehicles que tenen premsa gratuïta a bord, i un altre concepte, que això es farà en una segona fase, és que hi haurà informació dinàmica a determinades parades. Les parades més importants de cada població disposaran d'informació dinàmica de l'hora que arriba el proper autobús. D'altra banda, l'actual 560 es dividirà en dues línies, la línia 560 de Corbera a Molins de Rei i la línia 566 de Corbera a l'Hospital Moisès Broggi. Ara tenim, resumint una mica, tenim la 560 que arriba a Molins i mor a Molins, tenim la 566 que passa per Molins i arriba fins a l'hospital i tenim algunes expedicions de la E8 que passaran per Molins i arriben a Barcelona. I altres de l'E8 que aniran directes. Per fer-ho fàcil a l'usuari hem editat tres tríptics. Un que és exclusiu per Barcelona, un altre que és exclusiu per a l'Hospital Comarcal, que és la 566, i un altre que és per Molins, que incorpora les tres línies, la de Barcelona, la de l'Hospital i la que acaba a Molins. S'han retocat tots els horaris, per tant, a partir del 10 de juny tots els horaris canvien, s'han editat nous fulletons, totes les marquesines estan amb la nova informació. De moment ja conviuen la informació antiga i la nova, i el 9 de juny desapareixerà l'antiga i només quedarà la nova. El que també és important a destacar és que el dissabte a la tarda s'incorporen un vehicle que reforça el servei entre Corbera i Molins el dissabte a la tarda. I el diumenge al matí, que teníem cadències de 2 hores, una freqüència de 2 hores, passa a haver-hi una freqüència d'una hora. Crec que és important destacar-ho, això, com a novetat. Podeu consultar les rutes i els horaris de totes tres línies a la pàgina d'Autocorp.